El passat dissabte 15 de novembre, Valldoret s'ha vestit de gala per reconèixer públicament la tasca de les persones o entitats i el seu compromís amb Valldoreig. Jo diria que els tres són els que són mereixedors del premi, però jo diria que no, que el premi és per nosaltres. Nosaltres som els que tenim el premi. El premi de poder comptar amb ells, de tenir aquesta gent, aquests veïns, aquests ciutadans, que ens ho estan donant tot. Aquest any, el premi ha estat per Lourdes Mahem, infermera del CAP de Valldoreig, premiada per haver dedicat tota la seva vida a la salut dels valldoreixencs. Fa 39 anys que sóc infermera. 22 a Valldoreig. I us puc dir que per mi és la professió més maca del món. Cada matí vaig a treballar feliç, conscient que tinc molta sort de fer una feina que em permet estimar els altres, a tots vosaltres. Les infermeres estem al costat vostre en moments molt especials de les vostres vides. I això crea uns lligams des del cor. A mi la vostra relació m'enriqueix molt i aprenc molt de vosaltres. Ser infermera amb la gent de Valldoreig és tot un plaer. Moltes gràcies. I ara... En aquest premi, organitzat per l'Associació de Veïns Can Enric La Miranda i l'MD de Valldoreig, no hi ha perdedors i els finalistes també han rebut el reconeixement a la seva dedicació al poble de Valldoreig. Carme Ferrer, secretària del Casal d'Avis, nominada per la seva gran dedicació, voluntat d'ajudar i el seu caràcter amable i servicial. I Diego Fernández, per la seva implicació en els Horts Solidaris, la Creu Roja, ASDI i la Cabalgata de Reis. El sopar de l'entrega de premis ha estat amenitzat pel grup The Green Californians, que han animat els més de 100 valldoreixencs que han gaudit de l'acte. Then I'm going spot it all, saying something stupid like I love you.